Vale, molt bé, estàs perfecta. Ara vés a preparar-te així, fes estiraments, aquestes coses. Això és el normal que fas cada nit? Sí, la vida de la faràndula és molt complicada. Sí, enseguida anem. Si vostè diu això és perquè no sap el que pot passar un clàssic. Jo quan era petit feia coses com aquesta. Si vol li faig una demostració. No, sisplau, ja en tinc suficient. Què vols dir amb això, Sofia? Que no estic prou bé per al meu paper. No, Rita, no. Rita, tu estàs perfecta, tu ets la fantabulosa. Sí, Rita. Mira el capet gorro. Rita, no ploris. Mira, tu ets fantabulosa. Sí. Ho dius en sèrio? Sí. Que li sembla, senyor taxista? Miri cap endavant. Rita, ai, Sofia, sento que em falta alguna cosa.